pues pasamos a nuestro siguiente ponente. Es Iván Martí Escandell, es diputado delegado de Informática y Desarrollo de la Administración Electrónica de la Diputación de Valencia. Y antes que nada, Iván, pues darte las gracias porque siempre estás disponible para el colegio y para esta jornada. Iván nos va a hablar de la plataforma Conecta Valencia. Tradicionalmente el concepto Smart City está pues indirectamente ligado a grandes inversiones porque suponen la implantación de plataformas bastante costosas. Y lo que pretende la Diputación con este proyecto es extender las Smart City a los municipios, en este caso, de la provincia de Valencia. Luego ya cada uno de los municipios lo puede trasladar pues, a los dominios que para ellos les resulten más clave. El ahorro energético, la salud, la eficiencia energética, transportes, educación, etcétera. Entonces, bueno, pues lo importante del proyecto de Iván, que nos va a presentar Iván, es eso, que las Smart Cities ya no solo son para las Big Cities, sino que son para todas las ciudades y pueblos de la provincia. Adelante. Muchas gracias. Gràcies, Teresa, per la presentació i al col·legi per organitzar un any més esta setmana, d'aquestes jornades sempre tan interessants. I sense perdre més temps, que després segur que vaig a començar. I aprofitant que Teresa ja ha fet un poc la presentació, crec que m'estalviaré un poc el principi. Efectivament, el que vaig a contar-vos és l'estratègia que des de la Diputació de València estem seguint per a intentar convertir el que és el nostre territori, el que és la província, en una regió intel·ligent. Això que sona, pot sonar tan grandiloquent, doncs veure de quina manera ho aterrem i aprofitem la tecnologia, com també comentava Pedro, al final, per a millorar la qualitat de vida de les persones i per a que els gestors públics puguem gestionar els recursos de tots en els ajuntaments d'una manera més eficient i més beneficiosa per a ciutadans. Per això mateix, comencem amb una pregunta que ens plantejarem a l'equip de la Diputació quan començarem a parlar de Smart Cities. Com a Diputació, en quin punt estem? Quin és el nostre lloc dins d'aquest ecosistema, dins d'aquest mapa? I, efectivament, no. Les Smart Cities no són només per a grans ciutats. N'hi ha multitud de serveis municipals i els més evidents són els que tenim així, que tots ens ocorren així a primera... fent una pensa ràpida de l'enllumenat públic, la recollida de residus, el REC, l'eficiència energètica en tots els edificis que tenim, tots els ajuntaments i totes les diputacions i totes les entitats, són serveis que ens podem beneficiar de la tecnologia per a millorar. I per tant, això ens du a la següent pregunta de... I aleshores, quin és el paper de la Diputació? Ens hem de destacar en este fregau, no? Ens toca a nosaltres implicar-nos en este tema? Doncs la resposta per a nosaltres és que sí i per això estem en este camí. I és que sí per diversos motius fonamentalment. En primer lloc, per la dificultat tècnica i econòmica que suposa a la majoria d'ajuntaments de tamany, no inclús xicotè, sinó inclús ja de tamany mitjà quasi gran, la dificultat que tenen per a poder embarcar-se en aquest tipus de projectes. Bàsicament, per les limitacions tècniques i de personal que tenen i també, per què no, per l'elevat cost que suposen les plataformes de Smart Cities que hi ha al mercat. En segon lloc, perquè des de la Diputació això ho veiem com una evolució natural de serveis que fins ara estàvem prestant als municipis. La Diputació des de fa molts anys dona suport als municipis en el que és la gestió administrativa, en el que són els programes de gestió interna i pensàvem que l'evolució natural era anar cap a una gestió integral de la ciutat, que és el que suposa les Smart Cities, i pensem que també en aquest lloc havíem de col·laborar. I finalment, perquè vegem una oportunitat d'una gestió integral de tot el territori i per aprofitar les diferents sinergies i per aprofitar la col·laboració entre administracions municipals i que necessiten d'alguna manera d'algú que ho coordini des d'un àmbit supramunicipal. Vist aquest escenari, en 2016 començarem amb un pilot, que ara us faré un breu resum de quins van ser els resultats, un pilot a cinc ciutats.
Després, una vegada ja hem vist el pilot en marxa i veient les experiències, en 2017, paral·lelament, realitzarem un anàlisi de la situació per veure en quin moment es trobàvem, per veure quines eren les possibilitats que hi havia al mercat i per intentar decidir i intentar afinar aquesta estratègia. Fruit d'això, en estiu de 2017, decidirem que l'elecció era anar cap a una plataforma de codi obert com el Sentilo i començar a créixer a partir d'ahir. I bueno, pues ara en 2018, en aquest estiu, esperem que la plataforma estigui ja operativa, que estigui en marxa i pues, bueno, començar a treballar i aconseguir el que comentem al principi, una província intel·ligent o almenys el més intel·ligent possible. Com vos comentava, l'experiència pilot, participar en 5 pobles, intentarem triar pobles de característiques prou diferents, tant per tamany com per localització geogràfica, pobles interiors, de costa, i bueno, els pobles que participaren foren Xenovés, Alzira, Xeraco, l'Olleria i Venta del Moro, com veieu, municipis que no tenen res a veure entre ells en la majoria dels casos. Ficarem en marxa 3 experiències, una de gestió d'eficiència energètica en edificis, una de gestió del rec municipal i la gestió dels indicadors de ciutat, que fou la que més mal de cap ens va portar. I bueno, en aquest moment està en funcionament amb major o menor grau d'utilització. Si veiem un poc uns exemples dels que són escoles de mando, no m'estendré massa, si tenim el de rec, el d'eficiència energètica, on el gestor municipal pot veure pues, bueno, els diferents consums, el que són les factures, la quantitat de CO2 i per últim, com us comentava, el quadre de comandaments i l'aplicació que més problemes ens ha donat i que també més ens ha fet aprendre, no? Que per això estan els pilots, per a fer allò de la prova-error i anar aprenent de l'experiència, el quadre de comandament de ciutat. Els ajuntaments tenim una quantitat immensa de dades que manegem i que en la majoria de casos no estan interconnectades, uns departaments no saben molt bé el que té el departament del costat, no? Això també és un dels problemes que veiem. I, bueno, pues, així al final haguem d'acotar i agafar unes quantes. Pues, el que és el padró d'habitants, l'IBI, l'IAE, l'impost de vehicles i la tassa de guals. Amb això, pues, bueno, crearem un quadre de comandament, sobretot amb la col·laboració de l'Ajuntament d'Alzira i on tenim unes dades que esperem que ens puguen ajudar a prendre millors decisions. I després d'un temps amb això en marxa, quines són les lliçons que hem après, quines són les conclusions que podem traure? Bueno, en primer lloc, que per a tindre una estratègia smart i per a poder dur endavant aquest tipus d'estratègies és imprescindible la implicació de l'Ajuntament. És imprescindible que l'Ajuntament estigui compromès amb el que estem fent i que tinguin un mínim pla o algun tipus de guia de ciutat per a que ens marqui el camí i que ens digui per on hem d'avançar. En segon lloc, doncs, que els dispositius o que les fonts de dades que estem utilitzant que estiguin correctament mantinguts i actualitzats. Ens hem trobat en casos de que per aquesta falta de control pues, bueno, hi havia dispositius que portaven un temps sense funcionar per averies, per problemes de comunicació i que ningú se n'havia adonat. És una de les coses que van relacionades i que per això fa que una sense l'altra no funcione. I també molt important, aconseguir tancar el cicle. Com us deia, tenim una gran quantitat d'informació, quan més sensors instal·lem, més informació tindrem, però al final tot aquest volum d'informació que anem generant, per a què el volem? És imprescindible que després es faci un anàlisi de dades amb tota aquesta informació i que realment ens servisca per alguna cosa, no només per a tindre un indicador, sinó per al que és més important, per a que ens puguem basar en ella per a millorar el servei i per a donar un servei d'una manera més eficient. I per últim, l'última lliçó apresa i que possiblement més mal de cap ens ha dut és que hem d'anonimitzar les dades. És que les dades que recollim des dels sensors han de vindre anonimitzades a la plataforma. Perquè bueno, està molt bé que creem tots aquests serveis, però no ens hem d'oblidar, i més com a administracions públiques, que hem de complir amb uns requisits de seguretat que en aquest moment són molt importants i que cada vegada ho són més i que estem tractant amb dades
dels nostres ciutadans que han confiat en l'administració i que no podem anar repartint-les per ahir ni ens podem arriscar a, bueno, a una pèrdua de dades o a un accés a dades que no correspon. Per tant, és important que les dades ja vinguin anonimitzades i això ens estalviarà també després molts problemes a l'hora de tractar-les. Bueno, com vos dic, en 2017, vist el resultat dels pilots, comencem amb una anàlisi de la situació. Per això ens reunim amb alguns dels ajuntaments de la província que ja estaven fent coses, que ja tenien una estratègia de ciutat intel·ligent en marxa. Enviem enquestes a tots els municipis, analitzem amb l'ajuda d'una consultora totes les eines i totes les solucions de mercat i al final, bueno, doncs fem una anàlisi de cost-benefici de les solucions respecte a les necessitats. El resultat d'aquesta anàlisi, bueno, doncs que els municipis s'han de centrar en gestionar els serveis, s'han de centrar en gestionar els verticals i per tant ahir entra el paper de la Diputació de ser el proveïdor de la plataforma. Nosaltres ens encarreguem de gestionar i de configurar la plataforma i els ajuntaments que se centren en allò important realment, en el que perceben els ciutadans, que és en gestionar els serveis de la millor manera possible. Els serveis s'han de gestionar d'una manera unificada, no podem anar en departaments estancs. També veiem que les bones pràctiques no es comparteixen, per això la importància i la nostra intenció de generar una comunitat on tant els ajuntaments com les empreses col·laboradores com la Diputació ens puguem reunir, compartir experiències i participar per tal d'aprofitar allò que ja funciona i poder-ho replicar. Una altra de les conseqüències que veiem és que les dades han de ser propietat de l'Ajuntament, tant pel que fa a les dades que recollim dels sensors com pel que fa a la plataforma. Per això la avantatge d'anar a plataformes de codi obert, que no són propietaris de cap empresa, i que els ajuntaments, tant xicotets com mitjans, tenen interès, però necessiten d'assessorament o finançament d'algú extern o, en aquest cas, de la Diputació. Pel que fa a la plataforma, com us comentava, elegirem implantar la plataforma Sentilo, que és una plataforma de codi obert dins del desenvolupament, en principi, per l'Ajuntament de Barcelona en el seu projecte de CityOS, que és una plataforma col·laborativa on, en aquest moment, hi ha altres entitats que ja estan treballant també, on es reparteixen els costos i es llibera el codi per a poder ser utilitzat per altres membres. I al core de la plataforma el que estem fent és instal·lar també altres mòduls que ens ajuden a que la fan més amigable i que ens ajuden a treure-li més rendiment, no? Pues el que és el repositori, ferramentes per a visualitzar i tindre quadres de comandament amigables per als usuaris, per poder tindre una monitorització en temps real i un sistema d'alertes i la gestió de fluxos. Bueno, alguns de les entitats que ja estan funcionant amb ells. I com us comentava, ja tenim la instal·lació en marxa. En aquest estiu esperem que ja estiga funcionant i a partir d'aquest moment tots els ajuntaments que estiguin interessats en treballar amb nosaltres, pues ja disposaran de la seva pròpia entitat, amb el seu accés independent i tal. I el que és important, i us comentava abans, que cada integració, que cada desenvolupament que facin aquests ajuntaments, que pugui ser reaprofitat per la resta dels municipis. Ja tenim tres ajuntaments amb els que estem col·laborant i que tenen iniciatives en marxa, són l'Ajuntament de Torrent, l'Ajuntament de Paterna i l'Ajuntament d'Alzira. Ells tenen un catàleg ja de serveis o funcionant o que estan a punt d'implantar i que, bueno, estem en aquest punt. I per a la resta, a la província de València tenim 265 ajuntaments, la majoria de tamany xicotet. Què passa amb la resta que no tenen ni aquesta estratègia ni les possibilitats d'aquests tres ajuntaments? Pues bueno, el que hem vist és que hi havia que testar si això que valia per a aquests ajuntaments mitjans grans també valia per als altres i de quina manera els podíem ajudar. Per això estem ficant en marxa dues iniciatives. Per un costat, una línia d'ajudes, una línia de subvencions als municipis i una col·laboració amb ABAESM per a
elaborar estos plans o guies de ciutat que, com vos comentava abans, són tan importants. El que pretenem amb les nostres subvencions és, perdó, és que els ajuntaments ajudar-los a finançar la implantació de dispositius de sensors que ens reporten dades. Això és un xicot de resum del que seran les subvencions, fins a 20.000 euros per iniciativa. Sí que els demanem, com dia, un pla, un projecte tècnic detallat, que les dades vinguin directament a la plataforma de Diputació sense passar per altres intermediaris i que ens asseguren un manteniment de 5 anys per tal d'assegurar l'ús futur de la plataforma i de la solució implantada. I com us comentava, el conveni amb Avaesen que ajuden els municipis a implantar la seva guia. Farem un sondeig i al final això el que diu són els resultats de l'enquesta que farem és que bàsicament els ajuntaments estan interessats des dels més menuts als que són mitjans en els mateixos serveis que els municipis com Torrent o com Paterna ja estan ficant en marxa. Enllumena públic, eficiència energètica, REC... Al final els més coneguts i els que ens reporten un resultat immediat a l'Ajuntament i un estalvi econòmic en un retorn ràpid. I, bueno, per acabar, la nostra estratègia a mig i llarg termini no acaba així. Per un costat, ens hem presentat a l'última convocatòria del Ministeri, de Red.es, de Destinacions Turístiques Intel·ligents, amb un projecte, pensem, que potent, de 5,7 milions d'euros, si ens l'aproven serà confinançat, i el que pretenem, doncs, bueno, en un sector tan important per al nostre territori com és el turisme, doncs, millorar les infraestructures, consolidar la informació turística que es dona als usuaris en un únic repositori i fer una posterior anàlisi de la informació. I ja un poc més a llarg termini, el que volem finalment és esta plataforma de Sentilo, fer-la una plataforma completa de Smart Cities com tots podem pensar. No? Es preveu que en breu, dins d'aquest projecte de CityOS, es llibere el codi del que serà ja la plataforma completa i on, a més de tindre Sentilo com a font de dades i com a recaptador de dades de sensors, pues, bueno, poder també incorporar dades externes, xarxes socials, molt important, les aplicacions d'administració electrònica que els ajuntaments ja tenim ho estem implantant per a, finalment, poder tindre una visió global del que és el nostre territori i poder donar, com he repetit diverses vegades, el millor servei als nostres ciutadans. I res més, el temps apreta. Moltes gràcies.